fem cada mes, us convoquem per explicar-vos les mocions, en aquest cas una moció que portem al ple del mes de juliol, que tindrà lloc aquest dijous, dia 22. És una moció que fa referència a l'energia pública, a les empreses d'energia pública que s'estan creant i en com són una alternativa, que el que demanem és que les diferents administracions facilitin l'accés a la ciutadania a aquest tipus de comercialitzadores d'energia. I el meu company, el regidor Andrés Medrano, explicarà amb més detall aquesta proposta. Doncs sí, el moment ho reclama. Avui tenim la desgràcia de batre un rècord, el preu més alt de l'electricitat en 2 dècades, més de 100 euros per megawatt. Per tant, la moció que presentem no pretén ser la solució a aquest problema, perquè el problema té una dimensió molt més gran, però pretén contribuir a introduir un nou element en el mercat elèctric, que és la presència d'empreses públiques, que contribueixi a una gestió més justa de l'energia. El mercat que tenim a Espanya és un mercat oligopòlic, de poques empreses molt grans que controlen tota la cadena, des de la producció fins a la comercialització. Això fa que no hi hagi contrapès en aquest procés, sinó que simplement ells mateixos, en forma de trust, contribueixin a mantenir aquest preu tan elevat, a base d'especulació. El preu de l'energia es fixa en un mecanisme marginalista que fa que l'energia més cara consumida aquell dia sigui la que marca el preu de totes. L'energia més cara de les energies produïdes que generen energia elèctrica acostuma a ser la fòssil, la basada en el gas o en la crema d'altres combustibles fòssils. Llavors, en moments de pic de demanda com el que tenim ara, aquesta manera de produir energia té presència. Per tant, el preu del que costa produir energia elèctrica amb el gas és el preu que paguem per tota l'energia, sigui la que sigui, fins i tot per energies que són molt barates, com són les renovables i d'altres. Això, si ho lliguem amb la possibilitat que tenen els generadors d'energia d'especular, com ara que comportes la hidroelèctrica, perquè tu l'energia eòlica o solar l'has d'aprofitar en el moment que la tens, però l'aigua la pots guardar a la guardiola, que són els embassaments. I el que fan és la guarden i la deixen anar en els moments que poden generar màxim benefici. I en els moments que aquesta aigua, que aquesta hidroelèctrica no està funcionant, el que fem és posar en marxa generacions basades en fòssils i ens costa molts diners a tots. Llavors, la solució real ve de la reforma d'aquest mercat, la solució real ve de projectes com ara el canvi de sistema de subhasta, la separació del sistema de subhasta estàndard de la hidroelèctrica i la nuclear, perquè són molt diferents, unes tenen costos marginals, altres no tenen costos marginals, i com que fem una barreja, paguem tota mena de metalls per fer el símil a preu d'or, que és l'energia més cara. Llavors aquesta reforma és necessària, està en marxa un projecte de llei per modificar això. Fins i tot a Portugal i Espanya, com a països que comparteixen infraestructures, tenen en marxa projectes per modificar el mercat hidroelèctric específicament. I llavors aquí una energètica pública entraria en un rol decisiu, perquè les amortitzacions d'aquestes instal·lacions ja estan properes a vèncer, i llavors passa com les autopistes. Un cop aquestes concessions, perquè és un bé públic, un embassament, vencin, si hi ha una empresa pública capaç, present, d'absorbir aquestes produccions, les assumiria i deixaria de tenir com a principi l'especulació i el lucre, sinó que posaria com a principi l'interès general a l'hora de fer anar aquestes centrals hidroelèctriques. Aquesta seria una possibilitat que sense empresa pública no podem aprofitar. Llavors, què demana la moció? D'entrada, a lo grande. Primer acord, que es faci una pública energètica estatal, que forma part del programa electoral d'Unides Podemos i és part de l'acord de govern. Segon esló, que es faci a l'àmbit de Catalunya. Que a l'àmbit de Catalunya es faci una empresa pública d'energia que aposti per aquesta gestió no basada en el lucre de la producció d'energia i que, a més,
afavoreixi, promocioni les energies renovables. Tercer esglaó, que també ho demana la moció, aprofitar les empreses públiques que existeixen ara mateix. No n'hi ha gaires, però n'hi ha algunes, com Barcelona Energia. Ara mateix qualsevol ciutadà de l'àrea metropolitana pot fer servir aquesta empresa com a comercialitzadora, però si vivim fora de l'àrea metropolitana, com Rubí, que estem a tocar però estem fora, no podem aprofitar aquesta possibilitat perquè no fem part de l'AMB. Llavors, proposta que la Diputació de Barcelona actuï en el seu àmbit territorial, arribant a un acord amb l'AMB, de manera que si no hi ha empresa estatal pública, si no hi ha empresa Catalunya pública, hi hagi una pública a l'àmbit provincial, si més no. Llavors, d'aquesta manera entraríem en un agent públic constituït que després caldria redimensionar en funció de l'augment de la demanda. Però és important augmentar el número d'actors a tot el panorama, perquè quan tens un oligopoli tens poca gent asseguda a taula, que tenen totes les cartes, el triomf és segur seu, i és el que tenim ara mateix. Cal posar més gent a la taula, no només gent pública en forma d'empreses públiques, sinó de petites empreses, perquè es diversifiqui tot plegat i podem tenir un cost d'energia més assumible. No estem demanant res que no estigui funcionant ja a França, a Itàlia, als Estats Units, a Japó. O sigui, no estem parlant de Cuba ni Corea del Nord. Estem parlant d'economies punteres del capitalisme que tenen empreses públiques d'energia, que abasteixen bona part de la seva població. 2/3 parts de l'energia elèctrica produïda del món la fan empreses públiques. Per què aquí no? Doncs perquè aquí tenim un històric, tenim una empresa pública que en l'època d'Aznar es va vendre, Endesa, tots sabem que era pública, i ara es dona la paradoxa que és propietat d'Enel, que és l'elèctrica italiana, que és una empresa pública, però que funciona dins del mercat, perquè bona part del seu capital està en forma d'accioneria i fa funcionar Endesa com una empresa pública, evidentment, generant el màxim de benefici pels seus accionistes. Llavors volem trencar una mica aquests principis, i una manera de trencar els principis és reforçar i augmentar l'àmbit territorial de les empreses públiques existents. Més o menys aquesta és la història.